Electrón és la paraula grega per designar àmbar. És sabut que quan es frega l'ambre amb un drap sec es produeix la que avui és coneguda com electricitat estàtica. Juntament amb el raig, aquest fenomen és una de les primeres experiències conegudes dels humans amb l'electricitat. Un electró és una partícula elemental de l'àtom que es mou a gran velocitat al voltant del nucli i que té càrrega elèctrica negativa. Els electrons s'encarreguen d'establir les atraccions existents entre els àtoms i produeixen, a través del seu moviment, corrent elèctric. Van ser advertits pel físic britànic Joseph John Thomson, encara que la seva existència ja havia estat postulada pel científic George Johnstone Stoney. El moviment d'electrons permet que tinguem corrent elèctric a casa nostra. L'electricitat que arriba a casa nostra es genera a les grans centrals elèctriques. Aquesta electricitat és transportada mitjançant cables elèctrics. Anda, hola, què feu aquí? Hola, a casa nostra ens hem quedat sense llum i volíem fer unes crispetes. Les podes fer tu? Doncs passeu, passeu. Jo sí que tinc llum. Ostres, però és que a casa no podem fer res sense llum. La beguda està calenta, no podem fer menjar. L'electricitat també es pot utilitzar sense necessitat d'haver estat connectat amb un cable, mitjançant una bateria o una pila, que es permeten utilitzar-los de forma portàtil. Però la nostra aplicació preferida d'electricitat és... ¡No! ¡Oh, me da patada, madre mía! ¡Hola! ¡Uf! ¡No, falta no! Esperad, esperad.